La Viquipèdia, l'enciclopèdia lliure que tothom pot editar, compta des d'avui amb més entrades de dones que han fet història gràcies a la Editatona, que s'ha celebrat avui al Convent del Carme. N'hi ha moltes dones que encara no apareixen, els seus perfils no estan al Wikipedia i és important que la gent els conega. Una iniciativa que ha dut a terme l'EVAP en un objectiu. Aprender a utilizar Wikipedia, a editarla y por lo tanto a dar nuestro punto de vista y hablar de nuestros intereses y de lo que nos gusta, o sea, compartir nuestros conocimientos con el resto del mundo. Un projecte col·laboratiu on ha participat vora mig centenar d'editors, pujant a la Viquipèdia articles de dones rellevants. I en estos moments Marta i Paula estan pujant el seu contingut a Viquipèdia. Elles són editores i formen part d'aquest 10% de dones que pugen articles així a Viquipèdia, però només el 17% dels articles pujats pertanyen a dones. Uns dels perfils pujats han sigut els de les periodistes valencianes Griselda Pastor i Rosa Solves, també el de la jurista fiscal Teresa Gisbert, així com el de l'artista Concha Piquer.